Ara estic treballant amb la pintura, la idea de pintura com a tecnologia. He pres les tècniques de pintura, vaig anar a Brussel·les, a 2014-2015, a una de les millors escoles del món de pintura decorativa i de pintura antiga, i aleshores estic treballant amb l'idea del trompe-l'œil, d'enganyar l'ull, i en relació amb una sèrie de temes relacionats amb el museu, amb la crítica institucional, i aquí és on estic treballant ara. Per mi el trompe-l'œil és com enganyar l'ull, d'alguna manera, i el trompe-l'œil és com veiem, és més real que el real, però no té res a veure. L'hiperrealisme pot ser una cosa petita i ser hiperreal, en el sentit... I jo treballo a l'escala 1:1, és a dir, tu tens una relació espacial com si això et confongués la realitat. És a dir, si faig una porta, aquesta porta hi podries entrar-hi. Si aquesta porta és de marbre, és un marbre que gairebé sembla real i tu tens aquesta... I això és la realitat que confons amb l'art i li dones aquest aire de fals, però a la vegada de fer pensar on està la frontera entre el que és real i el que no ho és. Que és una manera de concentrar l'espectador, a forçar-lo a veure i a preguntar-se realment, saps allà quina... És a dir, et sents enganyat i acceptes l'engany, però et preguntes com te n'enganyen, i per mi això és una mica el que penso de l'art, com et sents enganyat i què acceptes de l'engany i de l'artifici. Jo d'alguna manera faig un excés d'artificiositat per col·lapsar el significat, i amb aquest és la meva manera d'entendre l'art i de posar l'espectador una mica en tensió. Estic interessat en l'anacronisme com un mitjà de posar en dubte criteris contemporanis. És a dir, te'n vas una mica enrere, però d'alguna manera busca situacions del passat que tenen molt a veure amb les d'ara. És a dir, i la meva conclusió és que no ha canviat gaire respecte a nocions, per exemple, de poder o de tipus cultural. És a dir, que els museus, les institucions, marquen unes línies que sempre les han marcat. És a dir, cada època amb unes preferències o amb unes altres sempre han marcat, és a dir, la moda, han marcat el que els hi convé, i aleshores el meu treball poso una mica en evidència aquesta, o intento ser crític amb aquesta posició més monolítica del museu com la gran veritat. Jo penso que és una gran veritat relativa. El tema del mercat de l'art té a veure una mica amb la posició de l'artista en relació al món, i em sembla que l'artista en relació al món té moltes limitacions, l'artista, sempre les ha tingut, em sembla. D'alguna manera necessites dels diners, necessites del poder per poder mantenir, és a dir, per poder mantenir un cert grau d'autonomia. Hi ha una crítica, hi ha un art de crítica social que figura que això s'ho salta, o figura que és una manera de passar aquest entrebanc o aquesta... Jo no estic tan convençut que realment tu puguis estar del tot... És a dir, no és que sigui nihilista, però tampoc soc tan positivista que l'art és una cosa de màxima llibertat. L'art té unes connotacions i unes limitacions posades per l'època, posades pels mateixos polítics, directors de museus o institucions culturals, com pels mateixos artistes que han de sobreviure i fan o no fan el joc, però de totes maneres sempre queden una mica atrapats dintre. Per mi és molt difícil ser del tot lliure en termes del que podem entendre com que la creació, que fas el que vols. Això que fas el que vols em sembla que no és veritat, que no fas mai el que vols, pensant que fas el que vols, i que el món es creu que tu fas el que vols, però després no sé per quin motiu això queda col·lapsat. Què els demanaria a les institucions? Bé, sí, la transparència que no tenen, perquè és indudable que és molt difícil ser objectiu respecte al que passa actualment.
Des del moment que el museu estableix i decideix i té un codi d'actuació, aquest mateix codi ja forma part d'un cert poder. És a dir, que fins i tot si critiques el museu t'absorbeix aquesta crítica, saps? O la institució. Aleshores, tornem a la mateixa pregunta, hi ha llibertat? On és el límit de la llibertat i què és el que pensem i què creguem que és llibertat? I això no sé si ho sé respondre.